Ei, mosques! Aquí estem una altra vegada a la vostra televisió per tornar a partir del dia 1 d'octubre a emitir tota la nostra programació habitual. Ja sabeu, teniu que connectar-nos a través de la vostra aplicació del mòbil, per la web o per qualsevol de les xarxes habituals de la nostra televisió. El dia 1 d'octubre us esperem.